Bé, continuem. Entrem amb la part més formal de la jornada. Les famílies de l'escola Doctor Alberic i Casas manifestem que a la ciutat de Reus no hi ha cap centre en places públiques de secundària al nostre districte de la ciutat. Que triar escola a primària en funció de la proximitat al domicili perjudica les famílies del nostre barri, ja que moltes famílies que triarien l'escola pública no ho fan perquè la concertada els permet la continuïtat dels estudis de l'ESO al mateix centre. Que no se'ns ha convocat a un procés participatiu que s'havia de posar en marxa a la ciutat de Reus l'any passat. Que s'han continuat aplicant a la nostra ciutat les mateixes polítiques educatives que amb l'anterior govern municipal. Que això demostra la poca implicació de la nostra ciutat en aconseguir una educació pública digna i de qualitat i l'afavoriment de l'educació concertada que no ha tancat cap línia de P3, al contrari del que ha passat a l'escola pública. I per això pensem que tenir un nou centre de secundària públic en aquesta zona equilibraria les ràtios a secundària, descongestionaria centres massificats com l'Institut Baix Camp i milloraria la segregació escolar, contra la qual suposadament lluita el nou govern municipal. No donar una opció de plaça pública a l'ESO i a més eliminar que puguem triar entre dos centres amb l'inscripció única acabarà per convèncer les famílies joves del barri que matriculin els seus fills a qualsevol dels tres centres concertats que ens envolten. D'aquesta manera aconseguiran fer creure a la ciutadania que no hi ha la necessitat d'aquest nou institut perquè no hi ha demanda. L'elecció de centre és una elecció vital i ideològica, una elecció pel futur i l'educació dels nostres fills i, per extensió, de l'avenç de tota la societat. Les famílies de la pública i de l'escola Doctor Alberic i Casas fem una tria conscient per una educació laica, inclusiva, tolerant, moderna i de qualitat, que és el que s'hauria de prioritzar des de la gestió pública. Amb bones paraules, però sense fets concrets, precaritzen l'educació pública per manca d'actuació i empenyen les famílies a prendre decisions a contracor, com ara matricular els seus fills en una escola religiosa sense ser creients. En la gestió pública no hi ha diners. Sovint vol dir no em vull gastar diners en això. No és un tema de diners, sinó de voler invertir-los en donar les mateixes oportunitats a tots els ciutadans, en apostar per una visió equitativa i sostenible que ens eviti desplaçaments en cotxe, en dotar de serveis de qualitat la ciutat, en definitiva, de lluitar per un Reus millor. No demanem un equipament només per la nostra escola, sinó per totes les escoles públiques d'aquesta zona, que està en creixement i que atrau famílies joves. Demanem una implicació activa del consistori, amb fets i no promeses. Per tots aquests motius, volem un institut. I bé, ara que ja ha quedat molt clar què demanem i què volem, continuem amb la festa.